Hola, torrossets de sucre. Continuo amb el vídeo allà on ho he deixat. Aquesta és la segona part. La primera part han quedat gravat 16 minuts. He pogut comprovar com si m'han gravat els 16 minuts que durava. I continuo la segona part, tot esperant i desitjant que no se'm talli el vídeo, perquè en algunes ocasions m'he donat compte que jo anava parlant i al minut 8 se m'havia aturat la gravació. I jo, no sé, els mòbils a vegades sé com funcionen, però a vegades no m'explico per què, doncs a vegades els vídeos se m'aturen. Potser és cosa de l'aparell, no sé ben bé quina explicació té. En qualsevol cas, com que em continuo gravant, continuaré en el punt on he deixat. Doncs clar, arribem al 1945, s'acaba la Segona Guerra Mundial, es fa el bloc de l'est i el bloc de l'oest, i un posant èmfasi en els valors capitalistes, l'altre en els comunistes i socialistes, i s'inicia un llarg període de la Guerra Freda, dels espies, i mil coses, no? Al meu entendre, i és que no és una opinió personal, en el món, almenys a Espanya, el que jo arribo a saber o conèixer, hi ha com dues grans tendències, no? Anem a dir, a Occident, a Europa, anem a dir, una tendència més nacionalista i una tendència més socialista. La tendència, i en aquest sentit, jo el que he pogut observar és que al llarg de la història s'han anat alternant temps en què hi ha governs que posen més èmfasi en el nacionalisme, hi ha governs que han posat més èmfasi en l'àmbit socialista. En què jo veig que es caracteritza, en què posa èmfasi el nacionalisme? En la puresa de la raça, en la discriminació per coeficient d'intel·ligència i moltes altres coses, mentre que el socialisme, amb tots els defectes que tingui, i el nacionalisme amb tots els defectes que tingui respecte cap a aquesta tendència, en què posa l'èmfasi el socialisme? Posa en el mèrit, en el treball, en la integració i inclusió, i en els drets i en la democràcia, no? Mentre que el nacionalisme posa més èmfasi, no sé, amb la tradició i amb els privilegis, amb una sèrie de valors no més tradicionals, no? I el socialisme vol més progrés, no? El socialisme progressa i el nacionalisme conserva, més conservador, tendències més progressistes, més conservadores, més nacionalistes, més socialistes, més comuns o comunistes, etc. Aquí m'he fet un croquis, llavors us canejaré i ho penjaré a les xarxes si convé. Què faig? Us ensenyo, és un gràfic, potser ho veieu al revés, perquè clar, evidentment l'objectiu veu això al revés, i aquí poso esquerra, i aquí poso dreta, i aquí poso esquerra, i aquí poso dreta, coses que tenen a veure una cosa amb l'altra, i aquí poso unes altres coses. Això us explicaré perquè segurament aquí ho veieu al revés, la lletra. Aquí he fet una partició i aquí he posat la dreta i aquí he posat l'esquerra. I, així a grans trets, què vol dir mà dreta? Què vol dir mà dreta? Fot un ganxo de dreta, un boxejador fot un ganxo de dreta, i hòstia, a la dreta, pega fort, pega fort a la dreta, i un boxejador, fot un ganxo de dreta, a la dreta, la més forta, mà dreta, un cop de puny i el tio queda noquejat, no? En canvi, clar, habitualment no té per què ser així. L'esquerra és més feble, no? La majoria de persones ens han educat d'escriure amb la dreta, en canvi hi ha persones que són esquerranes, perquè no s'han volgut sotmetre a l'educació d'escriure amb la dreta. Hi ha gent que és esquerrana i que a l'esquerra s'associa a coses més febles, més toves, més dèbils, no?
habitualment la dreta és més forta, habitualment l'esquerra, què passa? L'esquerra no és tan forta. I què vol dir mà esquerra, Tenir mà esquerra, vol dir, tu, saps, la cura, vol dir, tractar bé la gent, tractar amb carinyo, amb afecte, amb una mica més de delicadesa, no? L'esquerra és una persona, és una mà que al ser en general més dèbil, doncs és més sensible, més delicada, etc. Mà dreta, mà esquerra, bon tracte. Però, clar, jo també associo la dreta, parlem de la dreta, tradicionalment s'ha associat a la noblesa, a la burgesia, a l'església, a la gent rica, a les persones riques, als propietaris, als patriarques o matriarques, també hi ha matriarcats i també hi ha patriarcats, i bé, clar, la noblesa que tenim, els reis, els marquesos, els comtes, els senyors, aquesta gent que deriva d'aquesta estirp, no, de nobles. I tenim entre la burgesia els científics, els empresaris, els propietaris, aquells que de la ciència han fet el progrés, i gràcies al progrés tenim el benestar que tenim i tot el benestar material que ens envolta, no? I finalment l'església, que són els religiosos, els místics, els espirituals, i al país hi ha el cristianisme, hi ha altres llocs que defensen l'islam, hi ha altres llocs que defensen el judaïsme, les tres grans religions teistes, quines són? La jueva, la cristiana i la musulmana o l'islam, són les tres grans religions teistes, que tenen un déu. Evidentment, nosaltres venim d'una història on els romans, els grecs tenien molts déus, i a Xina, no sé, a l'Orient tenen una altra cosa, que és una filosofia, no? Hi ha filosofies, els confucionistes, els budistes, no posen l'èmfasi en un déu, en un ésser metafísic celestial, sinó posen més l'èmfasi en una pràctica filosòfica, religiosa, que la vida pot funcionar, no? Aquí entraríem en molts dies que potser no ven el cas. Però és clar, la dreta, mà dreta, noblesa, burgesia, església, els rics, els propietaris, els patriarques o matriarques. I, si hagués de posar alguns adjectius a aquesta dreta, diria, són jeràrquics, obeixen a una estructura jeràrquica on hi ha una piràmide, on hi ha una punta que governa tota l'altra, no? I clar, hi ha una base, senten motos i per això una piràmide a l'estructura, una punta, i a sota la base la piràmide, no? Jeràrquics són eugenèsics. La dreta és eugenèsica, defensa valors eugenèsics, i l'eugenèsia d'on deriva? De l'aldarwinisme social, d'això n'he parlat en el primer vídeo. Clar, la dreta posa l'èmfasi en valors eugenèsics derivats del darwinisme social i d'aquestes coses que he explicat en l'altre vídeo. Són racistes, la dreta són racistes, són excloents, no volen els migrants, i si hi ha migrants en el seu entorn, aquests migrants defensen altres valors semblants, no? I clar, són bel·licistes, la dreta bel·licista, la guerra, l'exèrcit, defensar els interessos aquí i a fora, els interessos espanyols i catalans aquí i a fora de les nostres fronteres, amb bel·licistes, van armats, si s'han de defensar, i si reps una agressió, i si no s'ha de rebre una agressió, mates el diferent perquè, escolta, defenses els interessos. Són privilegiats, la dreta són privilegiats, són gent de pasta, nobles, burgesos, eclesiàstics, rics, propietaris, patriarques, són gent d'influència molt calea, i, clar, la dreta, amb aquesta ideologia eugenèsica, eugenicista, que són favorables a la discriminació. Ells veuen la discriminació amb bons ulls, i hem de discriminar, aquests són diferents, i els diferents no pensen com nosaltres, no saben tant com nosaltres, i la discriminació és un puntal
de les ideologies de dreta. Ara passem a l'esquerra. L'esquerra, qui representa l'esquerra en general, no entrem en extremismes? Doncs la classe obrera, els obrers, els treballadors, els treballadors, la gent pobra, els indigents, aquella gent que no té cas, no sap on viure, els migrants, i quan dic migrants, doncs immigrants o emigrants, avui en dia es parla més de migrants perquè hi ha molts moviments arreu del món i la gent migra molt i està vivint un país, ara viu un altre i l'endemà no saps on anirà, no? I les dones, l'esquerra i representa les dones, el color lila, el color lila de la bandera republicana, però té a veure amb el gènere femení, amb totes les seves coses, amb el feminisme, amb la reivindicació de la igualtat, etc. Llavors, clar, això ho representa més les tendències d'esquerres, no? Llavors, clar, i també a l'esquerra hi ficaríem discapacitats, i quan diem discapacitats de tot tipus, físics, psíquics, motòrics, sensorials, que més o menys engloben tot tipus de discapacitat, els malalts i tants altres, no? Però clar, aquí tenim la mà esquerra representada més aviat, no vol dir que hi hagi excepcions, però més aviat per aquests col·lectius. I quins adjectius hi posaria a l'esquerra? Doncs més o menys també són jeràrquics, és una estructura jeràrquica, piramidal, una punta i tota una base. Llavors, clar, ells posen èmfasi, ells o també podria ser jo, no?, en la meritocràcia, aquell que fa mèrits, es mereix ocupar càrrecs de responsabilitat, decidir pels altres i tenir més influència. Llavors, posen més èmfasi en la meritocràcia. També posen èmfasi en allò social i comunitari i no posen tant èmfasi en els privilegis, en l'estirp, en la noblesa, en la genètica, en el racisme. No posen tant èmfasi en això, sinó posen més èmfasi en lo social, en lo comunitari, en el que respecta a la ciutat, al poble, al barri, a la família, a la medicina comunitària, al teatre social, tantes i tantes coses que es fan, no? Posen més àmbit amb aspectes socials i comunitaris, traient una mica aquests privilegis de l'eugenèsia que tenen a la dreta, no? Llavors, clar, què passa? Que l'esquerra moderada, anem a dir, l'esquerra també posa èmfasi en el control social i clar, han de tenir control de la població perquè no hi hagin crims, assassinats, violacions, no hi hagin excessos, no hi hagin accidents laborals, no hi hagin mil coses. L'esquerra necessiten controlar socialment a través de les presons, a través dels metges de la medicina als hospitals, a través dels milions de funcionaris que hi ha i tots els funcionaris treballen per controlar socialment, per recaptar impostos i que tots paguin les seves quotes i així es puguin fer coses. I llavors l'estat socialista, l'estat d'esquerres, l'estat d'aquesta gent, té uns tentacles, necessita de tentacles que controlen tots els racons de la societat i per això utilitza la policia, per això utilitza els hospitals, per això utilitza els geriàtrics, per això utilitza els manicomis, els hospitals psiquiàtrics. No sentim uns crits. I per això utilitza tota sèrie de recursos a través dels funcionaris. Els funcionaris són gent que treballa per l'Estat per tenir aquest control social. Com passen 13 minuts, Déu-n'hi-do, no sé si hem tallat el vídeo en algun moment, però desitjo que no. En qualsevol cas, segueixo la meva explicació, perquè llavors, clar, aquí he fet un altre gràfic, us l'ensenyaré, que és aquest, veieu. Evidentment, vosaltres ho llegiu al revés, potser puc col·locar el vídeo al revés i així es podrà llegir. Aquí fico que és un arc parlamentari, un congrés o un parlament, el que sigui, saps? Aquest gràfic ubico aquí, veieu, aquí ubico el centre que és al mig de l'arc parlamentari, i ubico la dreta i aquí ubico l'esquerra.
i aquí escriu unes coses. Llavors, clar, si ens fixem en aquest arc parlamentari, i tenim un centre, i tenim una esquerra, i tenim una dreta. I, evidentment, clar, tu agafes els polítics i dius, bueno, aquí a l'esquerra, esquerra moderada i esquerra, extrema esquerra, etc. I tu agafes aquí la dreta moderada, l'extrema dreta i l'altra dreta, etc. Això. Clar, això té una història, Llavors, clar, jo tampoc sé massa d'història, i em podran corregir els historiadors. Això arrenca a la Revolució Francesa, cap allà al segle XVIII, no? I la Revolució Francesa, resulta ser que en aquell congrés de la Revolució Francesa, doncs, en el congrés, a l'assemblea, al Parlament, no sé com en deien a França, doncs, habitualment, aquella gent que seia allà per parlar i discutir com havien de ser les lleis, una cosa. A la Revolució Francesa, la gent que seia a la dreta d'aquell assemblea, parlament, congrés, no sé com es deia, la gent que acostumava a seure a la dreta, doncs que eren els eclesiàstics, els nobles, els burgesos, acostumaven a seure's a la dreta. Mentre que, doncs, a l'esquerra d'aquell congrés acostumaven a seure els obrers, els treballadors, els indigents, les dones, els migrants, acostumaven a seure més aviat a l'esquerra d'aquell arc parlamentari. I d'aquí deriven esquerra i dretes, i tan sols això és tan fàcil com això. Se n'ha fet molta muntanya, això, però escolta, això, sabeu que, no sé, es pot contrastar aquesta informació, si voleu. Jo no dic que no podeu contrastar, no? És clar, m'està trucant algú i ara estic gravant vídeo, no sé si continuar. Sí. Continuaré en un altre vídeo perquè m'estic allargant molt, disculpeu, penjo i després segueixo.